El reusenc Víctor Terradell, president de la Fundació Catmón, ha estat detingut en el marc de la macrooperació Estela. Agents de la Policia Nacional han registrat la seu de l'entitat ubicada al centre de Reus. El CAP Sant Pere incorporarà 3 persones per atendre els usuaris del centre. La mesura, que s'adopta després de la denúncia del sindicat USITAC, vol reduir les llargues cues provocades per la finestreta única. Comença la transformació de l'Avinguda Barcelona de Miami Platja. El projecte contempla la creació d'un carril bici, parcs infantils i més zones verdes. Compta amb un pressupost de 4,5 milions d'euros. L'estadi municipal de Reus acollirà les semifinals de la Copa de la Reina aquest cap de setmana. Atlético de Madrid, Barça, Granadilla i Atlètic de Bilbao es disputaran un lloc a l'èlit del futbol femení estatal. Mazinger Àngels és el nom del còmic que l'editorial de Prades Oso Comics publicarà en català i castellà. Aquesta col·lecció, que s'inspira en la mítica sèrie japonesa dels anys 70, és inèdita a l'Estat. Benvinguts al Notícies. Un important operatiu policial s'ha desplegat aquest matí a Reus en el marc de la macrooperació Estela. Aquesta està centrada en el finançament irregular de diferents entitats. De moment, hi ha més de 20 detinguts a tot Catalunya, entre ells el reusenc Víctor Terradellas, president de la Fundació Catmón. Precisament, agents de la Policia Nacional han estat fins fa una estona escorcollant la seu d'aquesta entitat, ubicada al carrer Carnisseries Velles de Reus. La macrooperació contra el presumpte desviament de fons públics de subvencions relacionades amb la difusió de la situació política de Catalunya que s'ha desenvolupat a Barcelona i Girona també ha arribat a Reus. Els agents de la Unitat de Delictes Econòmics i Fiscals de la Policia Nacional han escorcollat durant més de 4 hores la seu fiscal de la Fundació Catmón i també el domicili del seu president, el reusenc Víctor Terradellas, qui ha estat detingut aquest matí. Se l'investiga per suposats delictes de malversació de fons públics, prevaricació administrativa i tràfic d'influències. L'escorcoll ha estat el número 7 del carrer de les Carnisseries Velles de Reus. Els agents han extret 3 caixes de documentació i també han detingut a la seva esposa, Judit Aixalà. I haver assistit en aquest escorcoll, que per el que he pogut veure prové del jutjat d'instrucció de Barcelona, i després de l'escorcoll, que he vist que han pres alguna documentació, algunes carpetes i algunes petites agendes, doncs l'han detingut i el que m'han dit l'han portat a la Comissaria Nacional de Policia de la Verneda, Barcelona. De fet, fins a 3 furgonetes de la Policia Nacional han estat aturades durant gairebé tot el matí al camí de Tarragona. Una quinzena d'agents han participat en la detenció, una escenificació que ha estat criticada. Absolutament, no? Absolutament sobredimensionat. Jo no he vist mai un desplegament d'aquest tipus en situacions en les que, per exemple, vas a escorcolls doncs, per temes de drogues o temes o d'assassinats en sèrie, no? Semblava això que estiguéssim aquí davant d'una situació absolutament i extremadament greu. Es preveu que també s'escorcolli un habitatge a Cornudella del Montsant, relacionat també amb Víctor Terradellas. Després de més de 4 hores d'escorcoll, no ha estat fins al voltant de 1:15 quan una quinzena d'agents de la Policia Nacional s'han dirigit aquí al número 7 del carrer de les Carnisseries Velles. Juntament amb diferents membres d'aquest cos policial han tret almenys 2 o 3 capses de contingut, de documents, i també han detingut a Judit Aixalà, la dona de Víctor Terradellas. Això ha despertat expectació al carrer i fins i tot hi ha hagut diferents crits de gent doncs, que demanava que la policia marxés i que no detinguessin altres polítics i no pas la gent d'aquí de la ciutat. Tot plegat, uns minuts de tensió que s'han acabat quan els agents de la policia s'han anat fins a la Raval i s'han tornat a marxar amb 3 furgones policials. El centre d'atenció primària Sant Pere de Reus incorporarà un mínim de 3 persones per informar els usuaris. L'objectiu és posar punt final a les llargues cues provocades per la finestreta única, un fet que fa uns dies denunciava el sindicat USITAC. La solució s'ha acordat aquest dimarts en una reunió entre els representants del mateix sindicat i el director d'atenció primària del Servei Català de la Salut a Tarragona, Daniel Ferrer Vidal. El CAP Sant Pere incorporarà 3 persones per descongestionar el taulell informatiu. Faran torns de matí i tarda i se situaran a l'entrada i a la planta baixa per informar els usuaris. Aquesta és la solució a la que han arribat el sindicat USITAC i el director d'atenció primària del Servei Català de la Salut de Tarragona, Daniel Ferrer Vidal, per tractar la problemàtica de la finestreta única.
El nou personal s'incorporarà la pròxima setmana. Un cop acabades les obres i quan comencin les millores de l'espai d'atenció primària, els treballadors se situaran a les plantes de forma temporal. Des del sindicat UCITAC es denuncia que només 20 administratius han de fer front als més de 40.000 usuaris assignats a aquest CAP. És per això que, si no es compleix aquest acord, el sindicat prendrà mesures. Un cop l'espai d'atenció primària estigui llestit, s'instal·larà un nou taulell administratiu que inclourà entre 5 i 6 persones. Fins llavors, el sindicat valorarà aquesta solució temporal a través d'una enquesta que repartirà entre els usuaris. La segona edició del Centre de Noves Oportunitats al Camp de Tarragona ha donat el tret de sortida al Mas Carandell. Aquest programa del Servei d'Ocupació de Catalunya té com a objectiu formar i introduir al món laboral i educatiu també a joves d'entre 16 i 24 anys. La iniciativa va dirigida a nois i noies que no han finalitzat els estudis de secundària, que no tenen feina i que en molts casos tenen risc d'exclusió social. El programa és de llarga durada i combina diverses accions com l'apoderament, la tutorització, l'orientació laboral i educativa també, o la reinserció comunitària. En l'edició anterior, prop de 500 usuaris van beneficiar-se d'aquest programa de noves oportunitats i de més de 300 joves van aconseguir els seus objectius en el món laboral o educatiu. Tenim actuacions diferents per a cada jove i el tutor, cada jove té un tutor que fa aquest acompanyament durant 2 anys. A més, és un programa de llarga durada que el jove pot estar el temps que necessiti. En l'edició anterior va haver-hi joves que en 8 mesos van aconseguir els objectius i d'altres que van estar 2 anys, però al final van aconseguir l'objectiu, que és o bé el retorn al sistema educatiu o bé una inserció laboral. El protocol d'actuació municipal d'enguany ja és una realitat. L'objectiu d'aquest document és el de garantir la qualitat i el desenvolupament de les festes de barri. Aquest cap de setmana comença la primera celebració al barri Montserrat. Respectar els horaris de tancament de la música, prioritzar la seguretat, no tapar les sortides d'emergència o obrir les zones de pas són alguns dels objectius que estan en aquest document. I les quals l'Ajuntament no organitza, però l'Ajuntament dona suport de diverses maneres. Dona suport, en primer lloc, econòmic, a través de contemplar-ho com a activitat específica en els projectes que realitzen les entitats de participació, per tant, com a subvenció, però també s'hi dona suport a través d'una sèrie de mesures de qüestions organitzatives, de suport físic, podríem dir. Les obres de remodelació de l'Avinguda de Barcelona de Miami Platja ja han començat. El projecte inclou l'augment de les zones verdes, la creació d'un carril bici, papereres, bancs, fonts i també jocs infantils. Soriguer és l'empresa que executarà la remodelació entre la plaça Tarragona i l'Avinguda de Càdiz i el pressupost és de 4,5 milions d'euros. Miami Platja vol canviar-li la cara a l'Avinguda Barcelona, l'eix viari central que divideix el nucli en 2 meitats. Ja han començat les obres dels 4 quilòmetres de longitud que té l'avinguda. S'eliminaran els vials laterals paral·lels a la carretera nacional 340 i s'ampliaran les voreres a convertir-les en un passeig i un carril bici. El pressupost és de 4,5 milions d'euros i el 50% està finançat per la llei del Pla de Barris. Aquest és el pas ja definitiu, no? Convertir aquest espai en un espai per la gent, un espai per passejar a gust, on el vehicle és una cosa secundària, per dir-ho d'alguna manera, on es prioritzen espais verds, parcs infantils, un carril bici, i on aquesta plaça major, que sempre han dit que és l'Avinguda Barcelona, es convertirà realment en una plaça com ens agrada a tots els que hem viscut aquí tota la vida i com la veiem des de fa temps que tindria que ser. Comerciants i veïns veuen amb bons ulls les actuacions, però reclamen que ara arriba una temporada turística. Les queixes dels comerciants són comprensibles. Serà un estiu molt complicat, però jo els dic és que passarem aquest estiu, però després tenim molts estius d'acord per recuperar aquest estiu. Soriguer és l'empresa que executarà la remodelació entre la plaça Tarragona i l'Avinguda de Càdiz. A més, el projecte inclou l'augment de les zones verdes, la creació d'un carril bici, papereres, bancs, fonts i jocs infantils. Les raons històriques, geogràfiques, comercials i socials fan d'aquest espai el lloc idoni per potenciar-hi el centre d'aquest nucli de la població. I és que un dels objectius és fer una avinguda més amable per als vianants. Cambrils escalfa motors de cara a la 61a edició de la Fira Multisectorial. Comença divendres vinent i els seus impulsors la defineixen com un pol d'atracció comercial, però també lúdic.
La consolidació serà ben present a la 61a edició de la Fira Multisectorial de Cambrils. Sota el mateix eslògan i imatge corporativa que l'any passat, el municipi encara l'última setmana abans de l'inici de la fira, que s'inaugurarà divendres vinent amb la presència del president del Parlament, Roger Torrent. Malgrat que la superfície d'exposició es manté, enguany el nombre d'expositors es veu lleugerament rebaixat a 190 empreses presents a l'esdeveniment. Això significa que comptaran amb estants més amples per mostrar els seus productes. Segons els seus impulsors, la fira té dues claus que justifiquen el seu èxit. Quan dic la vessant econòmica és perquè la fira multisectorial és i ha de ser un referent comercial i econòmic, però manté aquesta vessant més social, més cultural, més de retrobament, que genera una gran expectació i que fa que molta gent, petits i grans, vinguin a visitar la fira. Enguany, el sector de benestar i salut, juntament amb l'automoció, guanyarà presència a la fira. També es consolida el projecte NIU, de promoció de talent jove del municipi mitjançant un espai on els nous emprenedors mostren els seus projectes al Parc del Pinaret. En el marc de la fira multisectorial també s'hi afegeixen actes culturals, com per exemple la Festa de la Gent Gran, que se celebrarà aquest diumenge a les diferents exposicions amb segell cambrilenc que hi haurà al municipi. Durant els dies que dura la fira, tindrem les tres sales d'exposicions, tot amb ADN Cambrils, diguem-ho així. La sala Àgora tenim els artistes de Cambrils, que ja es va inaugurar fa uns dies. Aquest dijous, bueno, avui mateix inaugurem el col·lectiu de dones Vilafortuny a la sala al pati del Centre Cultural i divendres que ve el col·lectiu de les dones Amunt, doncs inaugurarem a la sala Àmbit. D'altra banda, la fira comptarà amb les habituals atraccions, la fira medieval i una fira de cervesa i food trucks al Parc del Pinaret. I seguim parlant de Cambrils, i és que el municipi ja està preparat per acollir els Jocs Mediterranis que tindran lloc del 23 al 29 de juny i acollirà les proves de karate i judo. Les obres del Palau Municipal d'Esports han tingut un cost de 85.000 euros i han estat cofinançades per la Diputació de Tarragona i l'Ajuntament. El Palau Municipal d'Esports de Cambrils ja ho té tot a punt pels Jocs Mediterranis i és que acollirà les proves de karate i judo. Aquest equipament, que serà l'epicentre d'aquestes competicions, està recentment millorat per adaptar-se al certamen. El nostre repte és maximitzar l'oportunitat que generen els Jocs Mediterranis pel desenvolupament econòmic, social, esportiu, cultural i turístic d'aquest municipi. La gent ha contemplat com tiràvem endavant iniciatives que no significaran pels ciutadans cap sacrifici en altres camps. Per la raó de que, doncs en aquest cas, la Diputació de Tarragona ha atès les millores que s'havien de fer en el seu conjunt, mobilitzant uns recursos importants, que també són dels ciutadans de Cambrils i dels ciutadans del Camp i dels ciutadans de l'Ebre. Les obres han suposat una millora en l'accessibilitat, la seguretat i l'estalvi energètic de l'equipament. S'han substituït les portes d'emergència, l'increment de mànegues d'aigua contra incendis, la reparació de paviment de terratzo, rehabilitació de les cobertes, la renovació de les finestres i caixes de ventilació i la instal·lació de nova megafonia. Aquest equipament serà escenari de les proves de karate i judo que tindrà lloc del 23 al 29 de juny. Les obres del Palau Municipal han tingut un cost de 85.000 euros i han estat cofinançades per la Diputació de Tarragona i l'Ajuntament. I en uns segons veurem com afronta el Club de Futbol Reus Deportiu la recta final de la temporada. L'equip rojinegre registra en aquests moments unes estadístiques molt similars a les del debut a la categoria de plata. Al tornada de la publicitat ho analitzem. Fins ara. L'estadi municipal serà seu de l'esdeveniment futbolístic més rellevant que ha acollit mai el Club Roig i Negre. Es tracta de les semifinals de la Copa de la Reina que es disputaran a les instal·lacions reusenques aquest cap de setmana. El millor futbol femení de tot l'estat es podrà veure a la capital del Baix Camp i de forma gratuïta. Acostumats a veure qualitat sobre aquesta gespa, dissabte vinent en tindrem i molta, però amb un nou format. El millor futbol femení es citarà a Reus per disputar les semifinals de la Copa de la Reina. Atlètic de Madrid, Barça, Tenerife i Atlètic Club seran els quatre equips que s'ho jugaran tot a casa nostra per aconseguir el bitllet a la final d'una de les màximes competicions futbolístiques estatals. Que el Reus en sigui seu és una manera més de projectar l'entitat arreu d'Espanya. És la primera vegada, no?, que pues, una competició d'aquesta alçada arriba aquí. I a més, vull dir, si només que seguim una miqueta el futbol femení, veurem que em sembla que era el camp de l'Atlètic de Madrid no fa gaire, que van posar més de 20.000 persones. Per tant, vol dir que és un esport
que està en auge, que tira endavant i que tira amunt i que tenen grans projectes. Per tant, nosaltres, com he dit abans, contentíssims i orgullosos de que ens ho hagin concedit, i nosaltres des del club doncs, bueno, posarem tots els nostres serveis, personal, tot el que faci falta perquè tot surti a la perfecció. A part d'acollir aquest esdeveniment, el club es troba immers des de fa 2 anys en un projecte de professionalització dels equips femenins que actualment vesteixen la samarreta roig i negra. Fer gran la base forma part del seu treball diari, però els objectius de la directiva van molt més enllà. Nosaltres volem fer un pas endavant, però és difícil, no? Estem en contacte amb tots els equips de la província, inclús algun fora d'aquí, per si es presentés l'ocasió de que algun club, que a vegades passa, no? De que doncs, us vol retirar o doncs, veuen que no ens hi fan cas i no van com ells voldrien, no? Perquè la veritat és que si se'ns presentés l'ocasió, doncs, no ens faria res doncs, quedar-nos doncs, primer com a filial i després com a dependent, doncs, un club femení, doncs, valga la redundància, sigui de Barcelona o sigui de Lleida o sigui de Castelló, no? La primera semifinal es disputarà aquest dissabte a les 12 del migdia entre el Tenerife i l'Atlètic de Madrid. A les 4 serà la segona que enfrontarà l'Atlètic Club i el Barça. La final es jugarà a Mèrida el proper 2 de juny. A falta de 2 jornades per finalitzar la competició regular, el Reus ocupa la 13a posició de la taula classificatòria amb 52 punts. Són dies de fer balanç i les estadístiques demostren que els roig i negres han firmat una temporada molt similar a l'anterior. En la vessant ofensiva, mateix nombre de gols anotats. En la defensiva, però, les xifres s'han disparat. Només queden 180 minuts per poder acabar de degustar el Reus en la seva segona temporada a la Liga 1-2-3 i en els primers 90 els aficionats roig i negres podran fer-ho en rigorós directe. El club de futbol Reus Deportiu baixarà el teló de l'estadi municipal aquest diumenge davant el Córdoba, un equip amb el que els reusencs hi tenen un deute pendent. L'anada va ser una catàstrofe, el pitjor registre dels d'Àritz López Garay aquesta temporada. Els 5 gols encaixats pels roig i negres al Nuevo Arcángel han estat els responsables de que les estadístiques defensives aquest any davallessin respecte a l'anterior. Era l'inici de la temporada quan tothom coincidia amb el mateix. El problema més greu del Reus era la manca d'encert de cara a porteria. A hores d'ara i amb 30 gols a favor, els roig i negres només es troben a una diana de superar la xifra de l'any anterior. Per contra, la defensa tenien molt complicat superar el registre passat, on tan sols es van encaixar 29 gols. Edgar Badia es va convertir amb el Zamora per davant del Levante, que en va encaixar 32. Aquest any, els números s'han incrementat a 37 dianes encaixades. Tot i així, els d'Àritz López Garay són un dels equips més sòlids en defensa aquesta temporada. Edgar ha estat un dels artífecs de la salvació i de ben segur que un dels objectius personals del Murreusenc serà l'any vinent apropar el Reus a les xifres del seu debut a segona. De moment, l'objectiu és la revenja personal de Badia, que passa per deixar la porteria a zero aquest cap de setmana. L'editorial predenca Oso Comics ha adquirit la llicència per poder editar 4 volums dels còmics de Mazinger Angels en català i en castellà, sent la primera vegada que es publiquen a l'estat espanyol. Aquest spin-off de la mítica sèrie Mazinger Z agrupa els personatges femenins de les diferents històries d'aquesta col·lecció per fer-ne un còmic on hi apareixen com a protagonistes. La Sayaka, la Jun, la Hikaru i la Maria són 4 heroïnes que pilotaven uns robots gegants i ajudaven a Mazinger Z i al gran Mazinger a lluitar contra grans bèsties mecàniques per salvar el món. Go Nagai és l'autor japonès de tota aquesta col·lecció i la seva última creació ha estat agrupar tots els personatges femenins per fer-ne una sèrie on les protagonistes són aquestes lluitadores que normalment quedaven en segon pla. Ara, el petit segell editorial Oso Comics, situat a Prades, n'ha adquirit els drets per poder publicar les aventures d'aquestes heroïnes per primera vegada en català i en castellà. Les Mazinger Angels és un spin-off de la sèrie Mazinger. És a dir, agafa a les protagonistes femenines de les diferents col·leccions de Mazinger, perquè no només existeix el Mazinger Z, sinó hi ha el Gran Mazinger, el Gran Dither, existeix una sèrie de col·leccions del món del Mazinger. Aleshores, el que fa és agafar totes aquestes protagonistes femenines, que sempre han quedat en un segon pla, en totes les altres col·leccions, per primer cop les ajunta i són elles les veritables i úniques heroïnes enfront als dolents de tota la vida del Mazinger Z.
Fa prop de 40 anys, Mazinger Z va marcar un abans i un després en les sèries manga que s'emetien per televisió, incorporant la figura femenina com a part de l'acció, tot i que no se li donava gaire protagonisme. Amb aquestes noves històries, Afrodita, Venus o Minerva seran pilotades per aquestes protagonistes que hauran de lluitar contra el Doctor Inferno o el Baró Ashura, els enemics de tota la vida de la sèrie Mazinger. Els que som quarantons ja, veníem en la nostra època dels dissabtes de les sèries de dibuixos amb el Marco, amb la Heidi, i Mazinger Z va ser tot un canvi, perquè a part de tot el que va ser més acció, veníem d'uns dibuixos una mica melosos, aquest era més d'acció, van aparèixer personatges ja adolescents, com era la Sayaka, amb les seves formes ja i amb la seva picardia. Llavors, clar, va ser una de les primeres icones, potser, de la nostra època. Oso Còmics es poden considerar els ambaixadors de Mazinger Angels a l'estat espanyol. De moment només han publicat el primer volum dels quatre que conformen la sèrie, però es preveu que durant tot aquest any es vagin posant a la venda la resta de llibres. I amb l'apartat cultural arribem al final de l'informatiu migdia i tornem amb més notícies a partir de les 8 del vespre. Fins llavors poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web, canalreus.tv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres començarem a notar els canvis del cap de setmana, és a dir, força calor amb temperatures quasi estiuenques. El cel es mantindrà mig ennuvolat, tot i que el sol picarà de valent. Les temperatures seguiran a l'alça amb valors màxims de 23 i 26 graus i mínimes força altes vora els 15 i els 17 graus. Finalment, el vent bufarà entre feble i moderat de component est, amb cops entre 15 i 30 km/h.